Amb música, reproduir la creació de l'univers. Amb paraules, descriure la formació del mar. Amb somnis, sentir l'atracció dels planetes. Amb la velocitat dels pensaments, decidir el meu camí. Amb colors, veure tot el que sento. Amb la pluja, sentir la terra. Amb pedres, escoltar la lentitud del temps. I amb els ulls de totes les persones, veure el món. En els cafès de tots els pobles es respira la lentitud del temps. Es fan entrepans i se serveixen les mateixes begudes. Sempre hi ha les mateixes classes de persones amb el mateix vincle de grup. També hi ha els homes solitaris, amb les seves raons per ser solitaris. Es llegeixen els diaris de sempre i s'observen les mateixes actituds de sempre. De tant en tant, entra una nena i demana un gelat. Tot el que passa en aquest cafè passa en tots els cafès de tots els pobles. Es parla de totes les coses que passen al món, d'històries que només canvien de nom.